les indústries químiques, les d'allà, de Tarragona. Clar que els baixos hi tinc crostes, em fa rentar amb Silitbank, que era segon banc. Jugaves amb hipoteques i t'ho ha fotut tot el banc. A aquesta puta crisi compro condons de marca blanca. Mireu que són dolents, que m'han fet focs a la tranca i se m'han corcat les dents. És que t'has canviat de cera, com si fossis l'Obertans. Que ara menges botifarra i no piga com abans. Que és que ara ets dels nostres. Vinga, va, surt de l'armari. Nosaltres et posem un forat i t'hi posen pel canari. Everybody's gay now. Això va ser quan el Reus guanyà la Copa d'Europa, que vam sortir-ho a celebrar, de putes tota la tropa. Hi havia una demanda. Ai, sí, tu, quina fanyada, encara vaig escaldada. Aquella nit feien cua, i quan a mi em va tocar només quedava el Manolo. Ai, sí, el Manolo. I m'hi vaig conformar. Conli, que és de Reus. Amics meus tots, allà a l'Ajuntament tots els fem de regidor. Ell fa el drop al govern i jo a l'oposició. El nostre idil·li va començar en un ple municipal, quan els sou ens van pujar, ens van entrar un furor. Això és un sospecho total. Ell és un fatxa papero i jo soc del PSC. Des del pacte del País Basc, per això ens ho entenem tan bé. Negociar li vaig dir, vols que m'espatarri? Has de pactar amb els socialistes i fer el màxim endecari. És que només penso en fotre els bascos i m'encenc com el carbó. Perdo el món de vista, se'm fotrà un bastó i tant me'n fot homes, però dones, petxina, per bessó. Ha estat l'única manera des del vendaval de febrer que fotre-li la cigala de tan ressec com l'ull té. Doncs tu tens un nou darrere que sempre una hipoteca. T'he aplaudit peludit per un tros de merda seca. I d'aquí, amor estimat, aquí mateix et follaré. D'un baix ton, d'un baix nivell. No perquè a mi m'agradi, perquè el violó sé també. Vamos a follar. No siguis tan barruent, ni vulguis tan valent, ni les dues del teu part. Aixeca més xoc aquell. Només vol els meus calés, per fer-te un bon pentinat, com l'empar i les aigües amb un pèl estrucutat. Igualet que l'Almodóvar el cabell m'ha encrespat, perquè vingui la Vázquez i em deixi arreglat. I dius el de Telecinco? Amb ell vull anar a Calbrinco. Però tu no, i no. I el papare a Vero Vero i en tu culo mi pepino. Quan me la poso a la boca em queda la llengua aspra, de tan seca que la té no té pas llet, sinó caspa. El que més m'agradaria és fer-li un francès a l'Obama. Hoy es weekend. Que la deu tenir tan plena que ha pintat la Casa Blanca. No com aquell, la Moncilla, que fot cara d'impotent. Ben segur que si li menjo no m'arriba ni a la ment. I el meu home. Li penja tot. Quina imatge. Per la punta i du formatge. Només hi ha una manera que la dona me la mami. Quan m'hi tiro un raig de plim, fotre contra l'armari. I és que els de Reus sí que en sabem. Tenim fantasia de frutes. Això és molt millor que anar-se en el pit de putes. Home, guaiteu-se d'aquesta meuca. Que de tant que s'ha operat em sortirà més cara que el cotxe del Benat. Oi, nena, has quedat tot col, que s'ha anat allà a operar-te allà al Raval. Mireu, s'ha cosit un tros de xotxo, s'ha posat una altra teta i amb la pell que m'hi ha sobrat se n'ha fet una manteta. Surt d'aquí ja, Llardós, no em toquis la pataqueta. Mireu com tanca les cames, com les tendes del Pallol, que només serveix per anar els diumenges al camp de Reus de futbol. Vull veure si puc tirar-me lo germanet de l'Etor, que quan corre per la gespa se li va com bon piló. Vindria a ser com a mi, no? Que em foti un bombo i anar al Donde estàs corazón, com aquelles, la Bermúdez, i poder guanyar un pastón. Au, calla, que ets perro cantó, que no guanyaràs ni un duro. Que és el germà dolent. Fot-li, que és de Reus.
Vergonya i més vergonya! Aquí Reus són tots carronyes! Com Maria Santa Maria, que ara surt pel televisor. Han vist per tota l'Espanya que els de Reus podem pudor. Al ven a cenar conmigo els hi va donar gambetes. I mentre els hi feia el metge blanc els hi mirava les tetes. Vergonya i més vergonya! Calleu, que ens feu venir nyonya. La Bruna i doña Letícia al Congrés marquen coet. I els diputats van al vàter a jugar amb un pardalet. Vergonya i més vergonya! Au, va, no sigueu tan monya. Apreneu d'en Federico i sigueu més bons cristians. L'antic pare de la Clopé va ser un fatxa dels d'abans. Ja no hi ha locutes fatxes. L'única que ens queda allà a Telemadrid és la Curri Valenzuela. Vergonya i més vergonya! Quina és la teva imatge de silenci? Hòstia, una cigonya. De cigonyes al parlat. Ara he anat a fer una volta i un fetus m'he trobat. Ai, mestre. Damunt d'una magnòlia d'aquestes que han escampat. Segur que és un de nosaltres, que està molt més protegit de l'INSS aquest criteri que els que es van al dit. Si jo m'ha fet altra cosa, Vergonya i més vergonya! Xupa-me-la, no pas de conya. Oh, us hauríeu de donar exemple, no ens doni tantes lliçons, que jo us tinc vist de la Novo de fer-vos relacions. Que no hi hagi confusions! Que jo allà vaig a la mesquita a reconvertir els infidels i no a que em xupi la tita. Ai. I ara no m'entretingueu, caiguen a la prioral, que m'esperen uns escolanets que hem de repassar el missà. I com que em toqueu uns trons, no em vaig a buscar el batlle, que com que és més fill de puta, us fotrà tots a ratlla. Què trec aquesta visita? Ja en tornes a demanar que tanquem la mesquita? Fes, mira què et vull dir. Hi ha uns que em donen guerra i que m'han muntat un pollo. Oh, ja ho sé, són els d'Esquerra. No ben bé, no els he vist mai a la foto. Són moros, xinos o negres? És igual, si aquests no voten. No sé jo que són d'aquí i de naltros se n'en foten. Hi ha una amb molta gomina? No, no ho és el pellisser. Potser van en bicicleta i reciclen el paper. No, no ho és el nen París. Que és pavós com un cargol i també es dedica al totxo. Recony, que no ho és el Vallau. Són tots gent del populatxo. Uns que fan merder. Ves que no siguin tots els que voten PSC. Doncs vaig a veure què passa, que no s'esbolotin massa. Vol-li!